Bon dia, bona tarda, bona nit i bona feina m'ha costat decidir-me a posar-me a gravar això. Al final ho gravo sense ganes, sense molta il·lusió per fer aquest postpartit del Levante que se m'ajunta amb el prepartit de l'Atlètic. En aquest vídeo trobareu les dues coses, però ho he de fer. Sense ganes, com dic, sense ni una puta gana de parlar de l'equip i del que es va veure a Montilivi, però això és com un compromís que vaig agafar el dia que vaig començar aquesta aventura. Ja vaig dir al primer vídeo que no sé el temps que duraria, no vull aguantar la temporada sencera, però la veritat és que cada dia tinc menys ganes de posar-me aquí davant del micro a parlar del que es veu, del que tots estem veient aquesta temporada. Jo durant el mercat de fitxatges vaig intentar tenir una actitud sempre optimista, intentar mirar la part positiva de tot i que de vegades costava molt. I bueno, prenia aquesta actitud optimista, aquesta visió positiva de tot, doncs per intentar transmetre-ho als altres, perquè al final el que com vas llegint t'afecta, i volia doncs fer una mica l'exercici de ser la veu optimista, no? Però és que, hòstia, cada dia costa més. Cada dia costa més. Jo vaig fer-ho moltes vegades, que, bueno, de vegades a mi també em costava creure amb el que jo mateix estava dient. Però bueno, també és la meva naturalesa. Jo al futbol, el que veig al camp, sempre intento buscar lo positiu, encara que per dins, i sobretot en el nostre cas a la directiva, a la llotja, al club a dalt, diguéssim, tot el que es veu és negatiu de collons. Però bueno, no us diré que no. Avui segurament comença una mica un break amb el que ha sigut els cunyats de Montilivi fins ara, perquè estic molt empipat, estic molt cabrejat, hi ha coses que no tenen nom. Però bueno, ara ho parlarem, ara veurem, ara donaré les meves impressions, tant del que va ser el Levante com del que ens espera aquesta tarda en una estona, el que crec que ens espera aquesta tarda a Sant Mamés. Comencem amb el postpartit del Girona 0, Levante 4. Doncs vinga, venim aquí a l'interior de Montilivi, on vam ser tots espectadors d'un esperpèntic Girona 0, Levante 4. Avui gravo el que surti. Ni tinc una llibreteta aquí al costat amb 4 coses apuntades ni res. A veure què surt. Primer que vull parlar és de aquelles paraules a la roda de premsa prepartit de Mitchell, allò de necessitem temps, costarà sortir de baix, necessitem temps, hem d'estar units per evitar ruptura, si no hi haurà ruptura. Jo m'ho vaig prendre com un missatge cap a la directiva, afició, però també cap a la directiva. Hòstia, jo ara, veient el que va passar sobre la gespa, potser aquell missatge no era l'idoni de cara a la plantilla. Potser de cara a l'entorn sí era bo, però de cara a la plantilla potser aquest missatge és molt negatiu. Era com que demostrava una falta de confiança brutal, perquè al final tots som conscients que guanyant el Levante sortíem d'allà baix. Llavors, guanyant el Levante, ja les paraules de Mitchell ja perdien el 90% del sentit. Ja sorties de baix. Allò que deia ell de costarà setmanes sortir d'aquí a baix era guanyar aquell partit i sorties de baix. Llavors, bueno, l'àmbit purament esportiu, doncs a mi no... Molta gent s'escudarà, utilitzarà el tema de les expulsions, que per mi, veient la repetició a casa, totes dues són. Jo la de Vítor Reis en directe em vaig emprenyar molt perquè no entenia què havia passat. Jo veient-ho a casa, amb les normes que hi ha actualment, són expulsions. Una altra cosa és que la de Vítor Reis és una jugada de propi partit,
que ell refusa la pilota, el davanter posa la cama després, i després de refusar la pilota, Víctor Reis no es pot tallar la cama. O sigui, ell ha refusat la pilota i té la cama en aquella posició, i sí, toca amb els tacos la cuixa del davanter, però, hòstia, és que ell no pot fer més. Ell no pot desaparèixer, i ell ha d'anar a refusar aquella pilota. O sigui, sinó que hem de fer posar una catifa vermella als atacants. O sigui, no entenc gaire la norma, però sí que és veritat que actualment sabem que totes aquestes accions acaben en vermella. Error de l'àrbitre? Doncs no. Expulsió ben feta amb la norma actual? Sí. La norma està bé? Per mi ni de conya, però bueno. Lance del juego, que acaba amb una expulsió. I la de Witsel a mi m'emprenya molt, perquè un tio amb l'experiència que té Witsel, amb una groga no pot anar aquella pilota tal i com va. I que no em vengui Mitchell al cuento de que toca la pelota. Els collons, Mitchell, allò és una segona groga molt clara, però molt clara. Llavors l'expulsió de Witsel, que és la que al final crec que gira tot el partit, és una expulsió que està o sigui, és una groga que està ben treta. La primera és per tallant una contra, groga claríssima, aquella crec que no hi ha discussió de ningú, i la segona, la que Mitchell diu que toca el balón primero, no em toquis els collons, és groga clara. És groga molt clara. No pot anar un tio amb l'experiència que té Witsel, no pot anar a aquella pilota com va, perquè sap que si toca el jugador, encara que primer hagi tocat pilota, serà groga. Però bueno, és el que hi ha. Igualment, encara, jo què sé, Mitchell, em sentireu ser una mica crític, una mica negatiu amb Mitchell, que igualment considero que no és el culpable, no és el 100% el culpable del que està passant, Mitchell al final ha demostrat que amb una plantilla adient al seu joc, ell pot treure pot fer pot treure un 200% d'una plantilla amb les peces que ell necessita per jugar al seu futbol. El que també està demostrant és que és molt cabezón, no em sortirà, i que no és capaç de canviar el seu sistema, i ja ha avançat que no canviarà el sistema. Ja dic que el sistema no és el problema, ho ha dit a la prepartit del Bilbao. Bueno, això és un altre tema que mirarem després, parlaré després. Llavors, el que deia Mitchell, de que el roda de premsa, de que es que en el partido hay varios partidos, hay que hablar antes de la expulsión y después de la expulsión, hasta el minuto 30 y después del minuto 30. No em menjo aquesta moto no arrenca. Fins al minut 30 era un partit igualat, més de cara cap al Levante que de cara cap a nosaltres. O sigui, ells estaven controlant més el partit que nosaltres. A Montilivi, al nostre estadi, un equip que vol ser protagonista, que sempre ho hem dit, que volem ser protagonistes, que volem la pilota, que volem jugar a futbol, i el Levante, que amb tots els meus respectes té una plantilla molt inferior a la nostra, l'únic que li envejo és a l'Eta i jo, bueno, l'únic que li envejo tampoc, per jugadors l'únic que li envejo és a l'Eta i Young, em sembla un tros de davanter de l'hòstia, no sé què collons han fet els grans, com s'han adormit, perquè aquest tio acaba aquí. Després li envejo les ganes i la intensitat que li posen, això sí, això ho hem d'envejar del Levante i penso que tots els equips de primera i més de la meitat dels de segona, perquè actualment dona pena veure com van les nostres jugades. Però bueno, llavors, no em venguis la moto Mitchell, que clar, que és que el partit canvia a partir de l'expulsió que teníem controlat. Controlat el què? Controlat una merda. El Levante tenia més possessió que nosaltres, no hi havia arribades clares per part de cap dels dos equips. Jo nostre sí que recordo una jugada d'allà d'Unagi a la frontal que li deixa a Joel Roca, fa una jugada bona allà a la frontal i tal, té molta visió, i li deixa una bona pilota a Joel Roca que al final tira i va al lateral de la xarxa. Però bueno, que ocasions clares no va tenir cap dels dos equips fins al minut 30. Però sí que és veritat que la possessió era totalment pel Levante. Estava decantada cap al Levante. Poder seria un 60-40, una cosa així, no ho sé, no tinc dades, ni m'he apuntat ni vull mirar dades. Ja vaig tenir bastant amb el que vaig veure. Llavors, no em venguis la moto perquè el que semblava que parlava Mitchell és que fins al minut 30 el partit estava fins com ell volia i que després amb l'expulsió li canvia tot. Mira, contra un Levante tu has de sortir a dominar i allò de que seria un partit llarg, que ja ho va insinuar a la roda de premsa i tal, tu no has de sortir a casa teva contra un Levante
que et porta la inèrcia de que acaba de pujar, que tots sabem que els equips que acaben de pujar les primeres jornades són molt forts i són molt complicats, porten una energia que no tenen els equips que ja estan a primera, però tu no pots sortir contra un Levante a buscar un partit llarg, a intentar mantenir la porteria a zero. Hosti, no crec que sigui això el que hem d'intentar fer. I no em quadra tampoc amb l'altre discurs de és que hem d'atacar millor per defendre millor. Hòstia, doncs vés a atacar, vés a tenir la pilota i vés a atacar. No, és que li deixàvem la possessió a ells i pressionaven molt malament, que això sí que entenc que és falta de treball, falta d'entrenos, falta de dies d'entreno, però, joder, és que quan nosaltres pressionàvem no traiem ni la meitat de rendiment de quan ells ens pressionaven a nosaltres. O sigui, ells ens pressionaven a nosaltres i a nosaltres ens costava un món sortir de la seva pressió. Ells, en canvi, els apretàvem i amb 3 passes havien sortit de la pressió que fèiem nosaltres. Llavors, bueno, jo no vaig veure un bon Girona en cap moment, ni 11 contra 11, ni en cap moment. Sí que em va... Jo des de dalt, des del meu seient, quan vaig veure els canvis al descans, sí que anàvem 0-1, sí que, hòstia, cuidado que ara canvi de sistema, no sé què, 2 carrilers, a veure com va. I jo vaig dir, joder, mira, poder perdrem perquè ens hem platat 0-1 i anem amb un menys, i serà molt difícil fer-li un gol a aquesta gent, però, hòstia, a veure amb aquesta idea quin joc podem arribar a fer. I, hòstia, la primera jugada de la segona part, vermella, Reis. Vermella directa, Reis. A mi em va fer molt de mal per això, perquè jo volia veure com es desenvolupava l'equip amb aquest canvi de sistema. I no ho vam poder veure, per desgràcia, una jugada fortuita, una jugada que, repeteixo, està ben xiulada amb la norma actual, però que la norma actual és una puta merda, ens va treure aquesta possibilitat. Llavors a mi em va fer mal això. Però bueno, dit això, una falta d'intensitat brutal, una falta de ganes brutal, un Mitchell allà a la zona tècnica d'en Peus, amb la mà allà a la barbeta, pensant, però que no sé, no es veu... Començo a pensar que no té solució el que està passant. Així com a Balaïdos, hòstia, jo a Balaïdos, de partit de Balaïdos vaig dir, joder, quin canvi, hòstia, van a fer gol, hòstia, l'Ounahi, quin puto crack, quin crack que hem fitxat, hòstia, en Bitzer enmig del camp molt bé, hòstia, tal, hòstia, sembla que sí, que farem una passa endavant i, hòstia, ja no veig tan negre. I, joder, ara, números en mà, estem a una victòria de sortir, però les sensacions són que aquí a dins hi ha algú molt trencat i que impedirà que això s'arregli. A la primera part, no sé en quin minut era, no sé si ja estàvem amb 10, no sé si ja estàvem 0-1, no me'n recordo, diria que sí que estàvem ja 0-1, que va ser després de l'expulsió, després del 0-1. Jo des de l'altra banda, jo estic a preferent. Arnau va tenir una enganxada amb Mitchell, que pels gestos sembla que li engegava a pastar fang, que, hòstia, això, per començar, davant del públic això no es pot fer. Per seguir, Arnau és capità d'aquesta plantilla i si un capità, davant de tota l'afició, se t'encara d'aquesta manera, t'engega a pastar fang i després ningú diu res, perquè el normal després hauria sigut una entrevista i que Arnau sortís, o un tuit, o alguna puta merda a Instagram on sigui, on Arnau, com a capità, el primer, faci un missatge de ho tirarem endavant tots junts, ho podem fer, no sé què, esto i l'altre, el típic missatge optimista i tal, i motivador, i després posant un incís del que ha passat amb Mitchell, productor de los nervios, no sé, una excusa, un algo, però que aquí després de veure allò ningú parli, o sigui, i arriba a la roda de premsa i cap periodista tampoc li pregunta a Mitchell què ha passat con Arnau. Hosti, aneu a prendre una miqueta pel cul també els periodistes, perquè, o sigui, l'enganxada que van tenir, i és que és un capità, és que no és un jugador, és un senyor capità de l'equip, és el segon capità, o sigui, tenim un primer capità que no juga, porta 2 setmanes sense jugar cap minut a Stuani, i un segon capità que davant de tota l'afició a mig partit es posa ja a discutir amb l'entrenador i l'engega a la merda, pel que sembla pels gestos, jo no ho escolto ni he llegit ningú que ho hagi dit,
però sembla, des de lluny sembla que l'envia a la merda i aquí no passa res i ningú diu res. O sigui, tenim un problema molt greu. O sigui, jo crec que la plantilla ja ni creu ni respecta a Mitchell. I em sembla molt greu que això es permeti des de dalt. O sigui, jo, a futbol sempre ha passat, al final una plantilla es gira contra un entrenador i l'entrenador té totes les de perdre, però si la directiva confia en Mitchell, el senyor Arnau ha de tenir, una hora després del partit, una hora després d'aquell gest, ha de tenir una reunió, algú li ha de cridar a l'ordre. Algú li ha de dir, tio, ara mateix estàs sortint a les xarxes a demanar perdó per la teva actitud, demanes perdó al teu entrenador i tal. O sigui, no es pot permetre que un capità, és que no és un jugador, és un capità, tingui aquella enganxada amb l'entrenador. Però bueno, això són els meus pensaments, això és la meva opinió. Jo a més ho he de reconèixer, no he sigut mai un fan d'Arnau, va sortir molt bé, però per mi és un noi que se li han pujat molt els fums, però bueno, i també està molt protegit per la premsa. O sigui, si hagués sigut un altre qui s'encarés d'aquesta manera amb Mitchell, estaria a les portades, estaria a les portades i s'hauria preguntat pel tema i s'hauria punxat i s'hauria fet més soroll. Però bueno, del partit és que no tinc, o sigui, esportivament no tinc res gaire a dir, o sigui, al final vam fer un partit de merda on ens vam superar en tot. No compro la moto de que és que fins al minut 30 el partit el teníem mig controlat perquè era un partit de tu a tu. No ho compro. Jo entenc que ara mateix ens costarà molt, amb la situació que estem, amb la dinàmica que estem, ens costarà molt encarar qualsevol partit. Però és que al final, quan no és un penal tonto a l'últim minut, és una expulsió al minut 30, o és una errada individual d'un porter, o és una errada de concentració de no sé qui, o no sé què pensar, però sempre hi ha alguna història on algú es pot agafar per dir que clar, és que el partit no ha sortit com estava previst. Hòstia, ja, però podem de fer alguna cosa, no? No sé què pensar, jo cada dia ho veig més negre. Tema la jornada, aquesta ha sigut ja la jornada 5, un punt, si portem 15 gols en contra i 2 a favor. Els números són de claríssim candidat, no hi ha el descens, claríssim candidat a quedar cué. I dit això, numèricament estem... O sigui, si aquesta tarda guanyéssim el Bilbao sortim del descens i segurament acabaríem la jornada fora del descens. O sigui, per resultats la situació no és tan greu, és més la imatge i les sensacions que transmet el grup de ruptura total allà dins del vestuari. Dit això, deixo aquí el postpartit d'aquest Girona 0 Levante 4 i miro una miqueta què ens pot deparar aquest Atlètic Girona. Doncs vinga, som-hi amb el prepartit d'aquest Atlètic de Bilbao Girona. Comencem, aquí us deixo la imatge de la convocatòria on destaquem les baixes ja conegudes per lesió: David López, Lemar, Sigankov i Abel Ruiz, que torna a ser baixa per lesió. Déu-n'hi-do, i alguns a l'estiu teníem esperances de que aquest any nous companys i tal, donés un pas al davant, però comencem bé. Ja portem 2 lesions i no portem ni un mes de competició, Déu-n'hi-do. Sancions també per vermella Vitor Reis i Witsel, i partits internacionals per Blat, que aquest, mira, no el trobarem a faltar, però sí, Joel Roca. Joel Roca, de moment, el millor jugador en, diria, tots els partits, i jo crec que no ens equivoquem. Des que acaba de començar la Lliga, el perdem per aquest Mundial Sub-20. No ho entenc, no entenc ni les dates d'aquest Mundial, no sé per què no es fa a l'estiu, no ho entenc, i no entenc com a tots els països del món els clubs poden parlar amb la federació per fer-los veure que no es poden endur el jugador i no hi hagi problema, i aquí a Espanya cap club pugui dir escolta'm, jo li pago el sou, jo el necessito perquè estem a competició, no el puc perdre durant un mes i t'hagis de quedar sense, i és el que hi ha. Curiosament, això mai li passarà a un Madrid o un Barça, només li passa a un Girona, a una Real Societat que també per a no sé qui, a equips així que no tenen el poder mediàtic dels grans.
Continuem amb la convocatòria on Mitchell s'emporta, al final ha de completar plantilla amb algú, Gibert, Las i Papa Dame Va. Tenim 14 jugadors del primer equip de camp disponibles. Déu-n'hi-do per ser tan aviat, entre sancions, lesions i partits internacionals, com se'ns queda la plantilla. Doncs vinga, ja hem mirat la convocatòria, ara m'atreviré a fer una mica d'11 inicial. El primer que diré és que a mi, una part del meu cos, una part de mi, el que em demanaria fer una revolució total i fotre 11 tios que no s'assembli en res a l'11 de la setmana passada a Montilivi. Bueno, de l'11 de la setmana passada, no, de fa 3 dies a Montilivi. Però s'ha de ser realista, els del filial, el salt de categoria és molt gran i al final dels que van jugar diumenge, dissabte, ja no sé ni quin dia va ser el ridícul, dels que van jugar a Montilivi l'altre dia contra Levante, és que una gran part són dels millors jugadors que tenim. O sigui, és que la qüestió no està en la qualitat, la qüestió està en l'actitud, més aviat. Llavors Mitchell ha d'aconseguir que canviïn l'actitud aquests jugadors que són els que ens han de sortir, que ens han de treure d'aquí a baix. Us deixo aquí la imatge de l'11 que jo faria tenint una miqueta de cap i buscant aquesta revolució, aquest canvi d'actitud, però siguent realistes amb el tema dels nois del filial. Què faria jo? Doncs jo la portaria ja Livakovic directe. Gazzaniga l'altre dia va fer un parell de vistes així, obrint els braços, que la pilota s'anava fora i va acabar al pal. No està centrat i ja està. Valeidos va fer un gran partit, vaig ser el primer que va dir que contra el Levante havia de jugar sí o sí, però amb la seva actuació contra el Levante, per mi, ja li ha donat, ara sí, igual que deia la prèvia que Mitchell no tenia motius per seure'l després de fer el que havia fet a Valeidos, ara sí considero que Mitchell té motius per fer el canvi ja a la porteria i el millor porter que tenim a plantilla, Livakovic, que sigui el titular. Dit això, jo faria una miqueta de revolució més en el tema tàctic, encara que Mitchell a la prèvia ja ha dit que el sistema no és el problema, però bueno, jo considero, i més anant a Bilbao, l'Atlètic no està fent un joc espectacular, però sí que està traient bons resultats, està a la part de la classificació, i hauríem de, al final vas a un estadi com Sant Mamés, a la ratxa que portes, jo crec que has de buscar un canvi en molts sentits. Jo què faria? Jo faria una línia de 5 al darrere. És complicat, és difícil, però jo la buscaria i me la jugaria. I com la faria? Doncs la faria com veieu aquí. Hugo Rincón, carriler dret, no parlem de laterals, parlem de carrilers. Al centre, com no tenim gaire més, seria Àlex Moreno com a central esquerrà, Blind com a central, dels tres al del centre, Francès de central dretà. A la banda esquerra jo sí que me la jugava i posava a Papa. Papa Dame va demostrar a la pretemporada que té un molt bon físic i crec que podria aguantar, donar-nos uns bons 60 minuts o una cosa així, i al final amb una línia de 5 crec que podria ser una opció, i jo és la que faria, buscant un canvi de xip, buscant una injecció també d'energia extra que ens doni algú del filial. A la línia del mig m'agradaria veure a l'As, però considero que Sant Mamés és un camp molt complicat, potser a la segona part, a veure com va la cosa, no ho sé. Jo què faria a la línia del mig? Fem línia de 5 darrere, jo faria una línia de 3 per davant, que serien Arnau com a mig centre, ja pretemporada va jugar alguns minuts i ho va fer prou bé, i als seus costats doncs Ounahi i Ivan Martín. Tenir la línia de 5 més Arnau, crec que encara que Ivan i Ounahi defensivament no tinguin una aportació molt alta, crec que pot ser interessant per buscar passades a l'espai. Per què? Perquè jo el que faria a dalt seria fotre i provar amb dos davanters, Estuani i Banat. Si les suplències d'Estuani no tenen res a veure amb físic, jo considero que una parella Estuani i Banat, Estuani fixant més als centrals i Banat, que ja ha demostrat que és un jugador que pot baixar més a rebre, que pot combinar més en els companys, pot caure fins i tot a banda, perquè es veu que ja a Ucraïna ho feia, crec que pot ser interessant, i més a un camp com a Sant Mamés, que en principi tu no portaràs el pes del partit, tu hauràs d'aprofitar les poques oportunitats que tinguis.
Llavors jo faria això, jo m'oblidaria de jugar amb extrems, jo faria una línia de 5 i deixar les bandes senceres als dos carrilers, carregaria una miqueta al centre amb aquesta línia de 3 d'Unai, Arnau i Ivan, a dalt dos puntes i buscar un futbol més directe del que sol buscar Mitchell. L'altra alternativa que també veig, que també podria ser... Seria una altra manera de fer la línia de 5 i no fer el parche d'Àlex Moreno de central, seria doncs tirar Arnau com a central, Àlex Moreno te l'emportes ja cap a la banda, el seu de carriler esquerre, deixant doncs això, com a línia de 3 centrals a Blind esquerrà, Arnau centrat i Francesc tirat a la dreta, i al mig llavors buscar l'energia amb l'as. Sé o estic gairebé segur que no serà el que farà Mitchell. Sé que Mitchell, el de jugar amb dos puntes sembla al·lèrgic i dubto que ho faci, però mantinc una petita esperança perquè el canvi que buscava a la segona part amb l'entrada d'Hugo Rincón i Francés va ser per jugar així, va ser per buscar jugar amb línia de 5 i amb dos carrilers. Jo crec que pot ser una bona idea de buscar un canvi i buscar, a part del canvi d'actitud, o sigui que el canvi d'actitud també el motivi també un canvi tàctic en què l'equip es senti més segur, vale? Per provar una cosa diferent. Si tu vas a Sant Mamés, vas amb aquest 5-3-2 i se t'apareix la Verge, perquè crec que actualment se'ns ha d'aparèixer la Verge per treure alguna cosa de Sant Mamés, i empates, moralment, la setmana que ve tens un derbi a casa, tornes a provar amb el 5-3-2 i per lo que sigui, per la motivació de ser un derbi, perquè algú faci un pas endavant per la rivalitat que hi ha contra l'Espanyol, una rivalitat que, bueno, una mica artificial, creada, tot el que vulgueu, però bueno, una rivalitat que ja hi és i que tots la tenim a dins, ja se'ns ha ficat a tots. Amb aquesta motivació, algú dona un pas endavant i aconseguim treure el partit endavant, hòstia, doncs potser aquí ja tenim un inici d'algo maco, i si ha de ser amb un canvi de sistema, doncs que sigui amb un canvi de sistema. Com us dic, ni crec que Mitchell faci això realment, ni crec que el que acabo de dir de treure un punt de Sant Mamés i guanyar l'Espanyol a casa sigui el que s'assemblarà a la realitat. O sigui, jo ara mateix veig més la tendència de que acabar el partit de l'Espanyol i continuar només amb un punt i Mitchell enfilant agafant el cotxe i carregant les bosses per marxar. Sincerament, és la sensació que em dona des de fora. Però torno a dir, i el que deia al principi, jo intento ser sempre una mica optimista, intento mirar una miqueta més enllà, intento ser... doncs això, buscar una part positiva, i un 1% de mi pensa que el que acabo de dir és possible i que poder anirem allà i per molta sort traiem un puntet i ja et penso una miqueta a dalt i com et ve l'Espanyol que és un derbi vens més en dalt i treus el partit encara que sigui amb un gol amb el cul amb el 95. Veurem com acabem la setmana, però penso que aquesta setmana serà clau en molts sentits. O hi ha reacció i comença a canviar la cosa, o jo crec que Mitchell, després del partit contra l'Espanyol, estarà al carrer. Serà injust, però o hi ha reacció i sumem a Bilbao i contra l'Espanyol, o com a mínim contra l'Espanyol a casa, o jo crec que Mitchell ho té molt magre al futur. Al final, sense preparar-nos, sense ganes, com deia al principi, sense ganes de res, ni de parlar ni de pensar gaire en el futbol, crec que s'ha allargat bastant el vídeo d'avui, però bueno, tenia també molta ràbia a dins pel que es va veure diumenge, la veritat, i diumenge no, va ser dissabte, tinc el cap diumenge, no sé per què, va ser dissabte, el martiri va ser dissabte, i bueno, s'ha allargat una miqueta més del compte aquest vídeo. Us deixo, esperem, poseu una vela negra al Bilbao o alguna cosa, a veure si hi ha sort, a veure si per sort fem alguna cosa, i si traiem alguna cosa positiu poder em faig una copa i aquesta nit faig el postpartit de l'Atlètic de Bilbao Girona. Us deixo, fins aquí els cunyats de Montilivi d'avui.